A continuació gaudiràs d'una xerrada amb la Laura. La Laura forma part de l'equip de Valup. Valup és una startup enfocada en el món del tèxtil. En aquesta xerrada la Laura ens explicarà la proposta de valor de Valup. Avui en dia hi ha molts productes basats en tèxtils, en teixits, que acaben incinerats després del seu ús. En aquesta xerrada, la Laura explica com Valup vol intentar canviar aquesta situació i explica com intenten treure matèria prima d'aquests productes, reciclant-los. Bé, no vull revelar res més, vull que la Laura us ho expliqui per ella mateixa. Així que espero que en gaudeixis moltíssim. Doncs vale, Laura, ens pots explicar una mica... Sí, si ens pots explicar una mica com va néixer Valup o per què va néixer... Molt bé. Doncs mira, Valup neix a partir del repte Recircula Challenge, que és un repte que presenta el Hub Recircula de la UPC, ¿vale? I llavors és un concurs universitari que té per objectiu abordar l'economia circular des de l'àmbit universitari, de tal manera que la comunitat universitària tingui aquest incentiu per pensar idees en clau sostenibilista. Llavors, cada any, el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya proposa un tema d'interès, que al mateix temps és un problema, suposa un problema per a la societat i pel medi ambient i que s'ha de solucionar d'alguna forma. Llavors, en aquest any 2020, que va ser l'any en què ens vam presentar nosaltres, la problemàtica que es volia pretendre solventar era la generació de residus sintètics en l'àmbit esportiu. Aquest tema és un tema de molt interès per dues qüestions. Primerament, perquè es calcula que el sector tèxtil esportiu és un dels que encapçala el model de moda ràpida, que alhora és la principal responsable de la generació desorbitada de residus tèxtils, però al mateix temps també és un sector que genera molta innovació. Llavors, a partir d'aquí, es contempla si el repte és si és possible generar innovació des d'una perspectiva sostenible. Llavors, així és una mica com neix Valup, però amb el seu primer projecte, que va ser Resportiv. Nosaltres al principi érem Resportiv, va ser el nom que li vam posar a aquest primer projecte. I la nostra primera proposta era solucionar aquesta problemàtica a partir de la creació de plantilles per a calçat esportiu. D'aquesta manera, a partir d'aquests residus sintètics de roba esportiva, era el mateix sector que genera el problema dels residus tèxtils, seria capaç de reintegrar-los en la seva pròpia cadena de valor. Llavors, d'aquesta manera, nosaltres és així com vam pensar en tancar el cicle de la cadena i generar un nou model d'economia circular, principalment per a aquest sector. Tot i que sí que és cert que després altres sectors poden entrar a participar, però principalment era per a aquest sector de tèxtil de moda esportiva. Llavors, després d'aquest concurs, d'aquest repte que el vam guanyar, vam ser les guanyadores, el primer premi, és l'origen de Valup. Però el projecte ha anat evolucionant, adaptant-se una mica a les necessitats més immediates del mercat i, en definitiva, també de la societat. D'aquesta manera, el que fem ara és generar materials de diversa tipologia a partir de tota classe de residus tèxtils. En primer lloc, nosaltres hem creat un material tipus a partir dels residus tèxtils, però també generem una mica d'I+D per les empreses que ens ho demanen, a partir dels residus que genera el seu propi procés productiu. D'acord? Llavors, principalment, en el que consisteix el nostre model és en crear materials
a partir de residus tèxtils de procedència diversa, tant residus postconsum, que són tèxtils en desús, procedents de la moda, del sector de la moda, que ja estan en desús. Aquests són àmpliament susceptibles de ser incinerats, però també utilitzem residus postindustrials, que són els derivats dels propis processos productius de les indústries. I també el que utilitzem, que ho vam reincorporar arrel de la pandèmia de la Covid, són els tèxtils mèdics d'un sol ús, com les famoses mascaretes quirúrgiques, que aquest residu el vam incorporar arrel de la pandèmia de la Covid. Tinc una pregunta, Laura. Quan deies que la indústria tèxtil esportiva és de les que contamina més, és més perquè hi ha un cicle de compra ús i llançar la roba més freqüent, o perquè són més sintètiques, hi ha més plàstic i com es posa? Perquè tenia entès que la rentadora també contamina, no? Sí, en realitat és més aviat, no és que contamini més, és que com és un sector que genera molta innovació, llavors, clar, sempre surten coses d'última moda que la societat consumeix. Llavors, tu et compres, per exemple, una peça de tèxtil esportiva aquest any i segurament l'any vinent ja no ho voldràs perquè passa una mica com la tecnologia, potser no tan evident, però que passa una mica com la tecnologia. Doncs, innoven molt en acabats, innoven molt la prenda de rápido secado i que no requiere planchado, per exemple, no? Llavors, tu ja no vols planxar, tu vols una peça que sigui fàcil de mantenir, el manteniment sigui fàcil i sigui el més confortable possible. O una peça que absorbeix molt millor la suor per fer esport, el que sigui. Llavors, és un sector que tradicionalment i actualment ha generat molta innovació en aquest camp. Llavors, clar, el cicle, si ja de la moda ràpida és molt curt, doncs el cicle de la moda esportiva és encara més curt. Vale. I clar, com més avenç tecnològic en les típiques roba esportiva, potser en les típiques marques, també hi ha el que dèiem, més microplàstics o més contaminació, o no té res a veure? O també s'està innovant de cara que hi hagi menys contaminació en aquest sentit? Si no, només és... M'estic explicant o...? Sí, bueno, a veure, sempre tenim... Realment tens raó, però sempre hem de pensar que hem tingut al cap que el tèxtil sintètic és supercontaminant perquè són plàstics, que és cert, però també no ens hem d'oblidar que les peces de cotó, el cotó i el polièster són les dues fibres que més producció tenen actualment. I el cotó és una peça, o sigui, és una fibra natural, per tant, és biodegradable, però hem de tenir en compte que sempre està, la major part de les vegades, una peça de cotó 100% és difícil de trobar. La majoria de vegades estan barrejades amb fibra sintètica per les prestacions X que aporta la peça, i que el consum de cotó també és molt devastador pel medi ambient i que requereix grans consums d'aigua. O sigui, per tenir-ho. Perquè després sí que dius que el tèxtil sintètic no es pot dir que sigui més contaminant o que generi més problemàtica, perquè realment un tèxtil sintètic 100%, o sigui, monomaterial, diguéssim, 100% d'una fibra, que sigui monomaterial, és molt més fàcil de reprocessar i molt més fàcil de reutilitzar que una peça que sigui barrejada. Això em recorda els pneumàtics, em sembla que és una barreja de components
I és bo que és molt difícil reciclar-ho perquè s'ha de separar els components i és molt costós energèticament, no? Exacte. Doncs en I, el i, tèxtil passa igual, diguéssim. i quina matèria així pot substituir el cotó que diguis no sigui tan contaminant? No sé, havia escoltat el bambú, no sé si això pot ser o no. Jo penso que no. Totes aquestes innovacions estan bé a nivell de confort, diguéssim, vale? O sigui, o de confort i també per no recaure sempre en una mateixa fibra, per no crear monocultius, que això també genera una problemàtica monocultius. ¿vale? A nivell mediambiental i social, ¿vale? I està bé incorporant altres fibres naturals, com pot ser el cànem, pot ser el bambú, pot ser inclús la viscosa, que és, bueno, és un... Viscosa? Sí, és una fibra natural, però reprocessada, ¿vale? És un derivat d'una fibra natural vegetal, ¿vale? Però, bueno, el tema és que per no recaure sempre en la mateixa i no crear monocultius així, està bé. Però realment el consum d'aigua d'aquestes fibres per a la seva gestió, digués, o sigui, per a la seva producció, és molt, molt elevat. I tenint en compte els tiempos que corren, diguéssim, una mica, que aquests recursos naturals s'han de cuidar bastant i s'haurien de començar a limitar, doncs fins a quin punt és més sostenible una fibra... Aquest és el gran debat, No et diran esta sí o esta no, perquè és un gran debat. Fins a quin punt és més sostenible una fibra de cotó que una fibra de polièster? I aquí entraria en joc el que t'anava a comentar després, que també la idea és que ho puguis desenvolupar més, que anava a dir que en el vostre projecte expliqueu que avui en dia l'economia es basa en una economia més lineal, no? I no tan circular. En això que explicaves, aquí podria entrar en joc passar de lineal a circular per tal de no haver de fer produccions en massa per abastir el mercat, sinó intentar fer productes més circulars. La idea era que expliquessis una mica més aquesta part. Saps el que vull dir? Quin és el nostre model circular, no? Sí, sí. Bueno, el model circular que proposa Valup és bastant senzill, però la seva complexitat recau una mica en muntar tot un dispositiu que actualment no existeix, d'acord? En tant de gestió de residus tèxtils, diguéssim, ¿vale? Llavors, Valup el que proposa és muntar un flux de recollida d'aquests residus que posteriorment hauran de ser rentats, esterilitzats i seguidament processats, que és ja el pas que fem nosaltres, el reprocessament d'aquests residus. D'acord? Llavors, el que sí que m'agradaria dir és que actualment aquests residus no es gestionen de cap forma. El residu tèxtil no es gestiona a nivell institucional, diguéssim. No hi ha una línia... Si tenim de plàstic i si tenim de vidre i de cartró, etc., de tèxtil no existeix. El que existeix són empreses privades o fundacions privades, com ara que tots coneixem, Roba Amiga o Humana, que recullen aquests residus i els intenten o bé distribuir o bé tornar a vendre al mercat de segona mà o també el que fan és enviar-ho a altres països on es requereix, on tenen aquesta necessitat. Però actualment això és una trampa, diguéssim. És un parche per la típica limpieza d'imatge, però realment no és una solució, perquè aquests països ja no saben tampoc com gestionar aquests residus, d'acord? Llavors, la gran majoria acaben en abocadors o bé sent incinerats, d'acord? I és per això que és una necessitat imperant poder fer alguna cosa amb aquests residus, poder gestionar-los de manera que es converteixin en una matèria prima, perquè cada cop
és més evident el col·lapse per les grans quantitats d'aquests residus que es generen i que no hi ha manera de poder-los gestionar. D'acord? Això per una banda pel que fa al residu tèxtil moda, diguéssim, el convencional. Però, per altra banda, pel que fa al residu tèxtil mèdic, que és el d'un sol ús, com ara les mascaretes, tampoc són gestionats de cap manera. Això es pot entendre una mica més pel fet que ha sigut com més immediat. O sigui, és més recent això, d'acord? I fins que no es munti tot el dispositiu, doncs s'entén, potser s'entén. Però tampoc estan pensant en com gestionar-ho, d'acord? No existeixen contenidors específics, no sabem, tu tens una mascareta i no saps on l'has de llançar, etc. Per exemple, els guants típics de metge o metgessa o de dentista, o aquests guants, com m'he preguntat, que fan servir un parell per cada pacient, no? Els guants, els gorros, els paucs, les bates... Això s'incinera o s'enterra? Això s'incinera. Literalment. Això s'incinera tot. No es gestiona d'altra manera. Només es gestiona als hospitals, això, als centres mèdics, diguéssim, no només hospitals, sinó podem parlar de centres mèdics, i va parar a una planta de residus i aquesta planta de residus el que fa és incinerar-los, perquè són un residu d'alt risc biològic, que s'anomena. Llavors, com que és el que ens hem trobat una mica nosaltres, que tot i que perquè hem intentat crear aquest dispositiu i ens hem trobat amb moltes traves, tot i que veiem habitualment les mascaretes tirades pel terra, tant en entorns urbans com naturals, que això suposa un autèntic desastre mediambiental i que no hi ha manera de poder-ho solventar, almenys ara mateix, o sigui, de manera immediata. Llavors, Valup el que ha fet és posar en marxa una recollida a nivell privat, diguéssim, una recollida a través de la distribució de contenidors a diferents comerços de la zona que els han interessat. Aquesta iniciativa nostra ha tingut molt èxit, però sí que hem de dir que la nostra capacitat de distribució i recollida és molt limitada per el gran volum de residus que es generen d'aquest tipus. I, a més, aquest no era inicialment el nostre model de negoci. El nostre model de negoci és el processament, convertir tot això en matèria prima, no la recollida, d'acord? I ho hem intentat de manera constant poder aconseguir algun acord per gestionar aquests residus. Ho hem intentat per diverses vies i encara que els hospitals sí que estaven molt interessats, sempre hi ha hagut algun obstacle que ho impedia, d'acord? A nivell institucional i burocràtic ha sigut molt, molt difícil. O sigui, a dia d'avui encara no ho hem aconseguit, d'acord? I d'aquesta manera, un cop aconseguim tenir aquest dispositiu muntat de residus, sobretot també gràcies a la col·laboració d'agents externs, passarem a transformar aquests residus en matèria prima i es convertiran en nous materials d'interès per a la indústria o per al comerç o per al ciutadà. Quan dèieu... Sí, no, anava a preguntar, quan deies que la vostra xarxa de distribució és limitada, és perquè, per exemple, quan recolliu les mascaretes al cubell, no? Fa ser un cubell perquè la gent... El porteu vosaltres mateixes. Sí, clar, és que això ara mateix ho estem fent nosaltres, però és el que et deia, que no és el nostre model de negoci. Hauria d'haver establir un agent o a nivell institucional hauria de ser això. Però a nivell institucional ens ha sigut molt difícil per això mateix, perquè és un residu complicat de gestionar. Però el que sí que existeixen són plantes que tracten aquests residus, perquè nosaltres hem contactat amb plantes que es dediquen a rentar i esterilitzar. Llavors, clar, l'únic que cal muntar és la logística. Llavors, clar, un cop tinguem això,
sí que és veritat que és el que més ens està costant. És el que està costant... Vale, el que consumeix més recursos vostres, no? El que està costant més. Sí. Clar, podem tancar aquest cicle perquè podem reprocessar aquests materials tant de tèxtil, són tèxtils, tot és tèxtil, l'únic que un és de l'àmbit mèdic i l'altre és de l'àmbit moda, diguéssim, ¿vale? Però els tèxtils mèdics d'un sol ús són no teixits, o sigui, és un tèxtil. I així volem tancar el cicle, i a més el nostre material el podem reaprofitar múltiples vegades. Llavors, sempre existirà un IMC per a aquest sector, perquè és un tema que no te l'acabes, en realitat. Bueno, abans de res, dir-vos que encara nosaltres podríem posar un cubell a la vostra fàbrica, si volguéssiu. Si pogués servir per recollir més mascaretes. Sí, clar, és que ara ho estem fent així. Doncs mira, si vols després ho parlem, veiem si en podem afegir un. T'anava a preguntar, per què vau, és una mica la pregunta bàsica, per què vau optar directament per el tèxtil? Pel vostre bagatge o pel concurs que deies? A veure, sí, una mica ja ho he comentat, que aquesta idea no va ser estrictament nostra, sinó que va ser la proposta que vam llançar des del Circular Challenge, però a més nosaltres totes venim de l'àmbit de la enginyeria tèxtil pel que era un tema que ens interessava molt profundament. A més, nosaltres sempre hem tingut bastant obsessió per solucionar aquesta problemàtica, ja que hem vist com any rere any això suposava una problemàtica cada cop més gran i absolutament ningú, no hem vist mai cap iniciativa ni a nivell institucional ni a nivell empresa privada. Tot i que sí que recentment es posa més el focus en la moda sostenible, però tampoc per part de la societat no es veu gaire conscienciació en aquest sentit, perquè realment el que podem fer per solucionar aquesta problemàtica és conscienciar-nos en què hem de consumir responsablement, d'acord? I malauradament estem molt lluny d'això. Perquè totes les campanyes de màrqueting ja ho veiem que no ens inciten a consumir responsablement, ens inciten a consumir desproporcionadament, ¿vale? Llavors, clar, sempre hem estat bastant obsessionades en poder solventar això i aquest concurs va ser el pistoletazo de sortida, ens havíem de presentar sí o sí. Que entenc que el que us interessa més, i si no corregeix-me, és fer productes amb residus tèxtils reciclats, com per exemple el producte Be-One, que si vols en pots parlar una mica, o fer tapes de llibreta. Això. Nosaltres el que pretenem, o sigui, el nostre objectiu principal és utilitzar els residus com a matèria prima, és a dir, no volem utilitzar matèria prima de cap tipus, únicament els residus. Per això el material Be-One, el que nosaltres hem creat, és 100% de residus tèxtils, d'acord? Ara bé, si en algun moment, que també ho fem una mica, és orientant a les indústries o si la indústria ens demana algun producte concret, ho podríem intentar, o sigui, nosaltres el que fem és ho investiguem i ho creem per a aquesta indústria i si hem d'incorporar alguna matèria que no sigui residu, ho fem per a aquestes indústries que ens ho demanen. Però sempre aconsellem no fer-ho, és a dir, l'ideal és aconseguir el material que cada empresa vulgui o nosaltres, quan estem creant els nostres materials, aconseguir-ho amb 100% de residu. És el nostre objectiu, sempre ho ha sigut i és això. No volem utilitzar altres matèries primes, sinó únicament i exclusivament més que res per la problemàtica que es contempla, utilitzar el residu tèxtil com a matèria prima única i en exclusiva.
Perquè com va sorgir la idea de fer un producte, per exemple, com unes tapes? Vale. Saps? Nosaltres, o sigui, ja teníem creat el material B1, vale? Que és una espècie de composite, diguéssim, o sigui, és un material que es crea a partir de residu tèxtil, moda i residu tèxtil mèdic, però és més similar, és rígid, és més similar a un plàstic que no pas un tèxtil, d'acord? És més similar a un composite, vale? Llavors, nosaltres teníem aquestes mostres d'aquest material i li vam ensenyar a la nostra mentora, que nosaltres en aquells moments participàvem en un programa d'emprenedoria encomanat per l'Ajuntament de Terrassa i li vam ensenyar a la nostra mentora, que era la Sònia Caballero. Llavors, la Sònia ens va presentar amb una altra emprenedora del mateix espai que compartien un espai cedit per l'Ajuntament de Terrassa, una emprenedora que es dedicava a... Era el quadrant 4.0? Sí, era el quadrant 4.0, sí, correcte. I llavors ella es dedicava a fer material d'oficina sostenible. I llavors la Sònia ens va presentar i aquesta noia va mostrar molt interès en el nostre material i això ens va fer validar la nostra hipòtesi, o sigui, ella ens va confirmar que sí que aquest material serviria per fer tapes de llibretes, d'agendes, carpetes, etc. Tot tipus d'aquest tipus de material d'oficina, ¿vale? I llavors aquesta noia va validar la nostra hipòtesi de que era un material adequat per a aquest tipus de productes, però realment nosaltres ja hem evolucionat una mica i ara estem en el procés de crear nous productes de major valor afegit, ara mateix. Que també per fer tapes de llibretes i agendes i tot això i carpetes és un material molt vàlid i s'hauria de considerar si a les indústries els interessa, endavant. I nosaltres, tot el que sigui crear materials a partir de residus, estem totalment obertes. Perquè ara potser posaré una mica més tècnic, però els primers passos per poder aconseguir un producte com aquest, que és triturar tot al màxim, tot el que és el residu industrial, o no es triturar? El primer pas seria triturar. Es tritura i després es fa un procés. Exacte. Primerament s'higienitza i es treu el que diem els impropis, que és tots aquests materials del propi producte que no servirien un tèxtil, com ara els botons, les cremalleres o en el cas de les mascaretes, les gomes i els ferros que tenen en el nas. Els impropis ho traiem tot. Manualment? Es fa? Sí, sempre es fa. Només ens quedem amb el que és la fibra tèxtil, el material tèxtil. I llavors el que fem és rentar-ho primer i higienitzar-ho després, que és un altre tipus de procés. Això no ho fem nosaltres, això ho fan les empreses especialitzades. I llavors es tritura, que això ja sí que forma part del procés tèxtil, es tritura i passa per un procés de creació de no-teixit. Creem un no-teixit i després un composite termosellat amb pressió i temperatura. I d'aquesta manera es crea aquesta mena de composite, però a partir de 100% de fibra tèxtil reciclada. Vale. I t'anava a preguntar més aspectes a nivell, jo què sé, d'aïllament, però bueno, això potser és... Potser, o sigui, no sé si s'ha calculat això o... No, estava pensant ara en aïllament de cases. Encara no, perquè clar, nosaltres ara mateix estem treballant en base al que ens demana la indústria. Com que no tenim finançament, a part de les nostres butxaques i dels concursos que hem anat guanyant, nosaltres el que fem és el que ens demana la indústria, és a dir, si la indústria ens demanés una làmina per aïllament, llavors el que faríem és validar intentar validar si el nostre producte o directament la indústria que ens requereix el nostre producte ho valida. Doncs mira, sí, hem fet totes aquestes proves
el teu material serveix per aïllament o per, no sé, per mobiliari o pel que sigui, ¿vale? Però són sectors que s'escapen una mica del nostre camp. El nostre camp és textil i creem materials a partir de textils. Ara bé, la indústria que ens ho demani hauria de considerar si allò li serveix o les variacions que hauríem de fer perquè els servís per la seva finalitat, diguéssim. Vale. I ara també en diré una mica al gra, perquè el que volem també és donar suport, sumar. Llavors, per tot aquell que ens estigui escoltant ara mateix, com poden donar suport al vostre projecte? Com us poden, saps? Com poden donar suport al vostre projecte? Què poden fer? Bé, ara mateix el que més ajuda necessitem és en tot el tema de crear aquest flux de material tèxtil mèdic d'un sol ús, que és el que més ens està costant per lo complex que és aquest residu, ¿vale? I bueno, si d'alguna manera ens poden ajudar a crear algun tipus d'acord amb centres mèdics, hospitals, clíniques privades, públiques, el que sigui, doncs ens aniria molt bé. Inclús hi ha indústries que per el seu tipus de producte que processen, per exemple, jo què sé, la indústria càrnica o altres tipus d'indústries que utilitzin paucs o barrets o guants o el que sigui, ens aniria molt bé, ¿vale? Vale. I també, doncs, bueno, ens poden... Tot tipus de guants? Tot tipus de guants, no? Tot tipus de guants, o no? Els que són de làtex, no. Han de ser tipus no teixit, ¿vale? Són aquests típics, els guants aquests que semblen de paper però no són paper. És un no teixit. Vale. Sí, típics guants que podrien ser aquests per moure, per exemple, per treballar, de moure, nosaltres, per exemple, movem peces de fusta, guants així que són més en protecció, això potser és massa tècnic, o saps que potser porten protecció aquí per no clavar-te res, o... Clar, jo no tinc en el cap quan els guants existeixen per roba de protecció, però són més els que s'assemblen més als típics barrets de quiròfan. Sí. Vale. Sí, semblen com de paper, vale. no teixit. Vale. I llavors, bueno, també industrials que es dediquin a fer no teixits també ens ajudarien per si disposen d'aquesta maquinària i ens volen ajudar a prototipar. No teixits, eh? Sí, de no teixits. Perquè no teixit, què significa? O sigui, a què es refereix quan dius no teixit? És un tipus de tèxtil, saps com el fieltro? Doncs el fieltro és un tipus de no teixit, ¿vale? O sigui, és un tèxtil però es fabrica amb un tipus de tecnologia que no és un teixit, s'anomenen no teixits, és com el tipus fieltro, ¿vale? Vale. No es teixeix, són les fibres que es disposen de forma random i per exemple, nosaltres el que fem servir és la consolidació mitjançant punxonat per agulles. ¿Vale? És un tipus de tecnologia textil. Vale. Doncs això, i si hi ha industrials que disposen d'aquesta maquinària i volen prototipar per nosaltres, doncs podríem arribar a algun tipus d'acord o el que sigui, això ens ajudaria moltíssim. I a nivell de finançament, si hi ha alguna empresa que vol apostar per nosaltres com a start-up, doncs també ens ajudaria moltíssim. Clar. I ara parlant de nosaltres, per la nostra part, podem posar, si no estem ficats en el món del teixit, però sí que podem, ja sé que, recolla de mascaretes en aquest cas, no? Això ho estem fent pels comerços de la zona, per algunes indústries també, o sigui, això tothom que vulgui col·laborar a crear aquest flux de material
de material tèxtil mèdic d'un sol ús, doncs ens aniria perfecte per això, perquè no existeix, ¿vale? No està muntat aquest dispositiu. I a les clíniques, així, clínica dental, que també esteu allà? Allà també hi som. També tenim alguna col·laboradora, no sé si era dental, però sí que tenim alguna clínica privada que vol col·laborar, sí. Vale. Es presten bastant o costa a vegades establir aquest vincle? El que costa és que es vagin assabentant, però un cop que la gent s'assabenta, hem rebut moltes sol·licituds i molta acceptació i tothom vol col·laborar amb aquesta iniciativa. La veritat és que ha tingut molt d'èxit, molt. Que guai, m'alegro. Realment ningú sap on llançar-les. Tu les utilitzes però no saps on llançar. Sí que et diuen que ha d'anar al rebuig, però clar, el rebuig va i s'incinerà. No es gestiona de manera que es pugui reprocessar. Sí. Tot el que va al rebuig s'incinera? Sí. El rebuig s'incinera tot. I dubte que, ara té a veure, no sé si em podràs contestar, però quan, jo què sé, perquè hi ha el contenidor d'envasos, no? Però si tu vols llançar alguna que és de plàstic, però no és un envàs, on va? Va al rebuig o va als envasos? Clar, és que aquest és el gran problema. El gran problema, no? No ho sabem. No està clar. La societat no ho sap. I llavors, això és un problema. És un problema. Que tot el que va al rebuig, no ho sabia, i tot el que va al rebuig suposo que les plantes de reciclatge fan una segona tria. Si tu vas llançant coses al contenidor de plàstic que no són plàstic, després a les plantes de reciclatge ho acaben de separar. Però, clar, realment, segur que tots ens equivoquem un munt de vegades a l'hora d'intentar reciclar el residu. No queda clar. I tant. I tant. I llavors, parlant un altre cop de Valup, quin és el futur, o si es pot explicar alguna cosa del seu futur, què podries explicar del futur de Valup? A mig termini o a llarg termini? Bueno, doncs el futur de Valup, en primer lloc, desitgem aportar solucions a la societat en aquest camp, la veritat, perquè és una problemàtica a abordar bastant immediata. Però la veritat, a llarg plaç el que ens agradaria molt i és el nostre objectiu és convertir-nos en referents en quant a la transformació de residus en nova matèria prima i sobretot utilitzar aquesta matèria prima en l'àmbit local, perquè això també és un tema que tampoc no se'n parla, però hi haurà bastants problemes a curt o a mig plaç d'aconseguir matèria prima i nosaltres el que volem és crear aquesta matèria prima en l'àmbit local i amb els residus que es generen a nivell local. I llavors, d'aquesta manera, tota la gestió serà molt més senzilla. I al mateix temps, doncs, generaríem aquest I+D per al sector. I així, a llarg termini, ens agradaria molt ser un dels referents o els referents en aquest camp. I a curt termini, el que ens agradaria és acabar de muntar aquest dispositiu, tenir la cadena de valor muntada, que a dia d'avui encara continuem treballant, i a curt mig plaç el nostre futur serà aquest, treballar a fons per poder muntar aquesta cadena de valor i que comenci a funcionar. Que guai, ostres. Doncs molts ànims, aviam si... Gràcies. Doncs, Laura, ara mateix, per acabar, fer una pregunta més, i és, mola molt perquè Valup és un projecte que vol sumar-se com a també projecte per intentar fer d'aquest món una mica més sostenible, posar el seu granet de sorra. Què li diries de les persones que encara no estan convençudes de poder dedicar o engegar un projecte
o fer petites accions que vagin més encaminades cap a aquest objectiu d'un món més sostenible, què els hi podries dir tu per seduir-les o convèncer-les? Així, a les persones que no estan convençudes, els negacionistes, diguéssim, no? Una mica. Qui sigui, poden ser aquests, per exemple, els negacionistes, o gent que potser es deixa portar potser més per la mandra, de dir, ostres, ara m'has de preocupar per reciclar més, saps? I potser, jo què sé, sí. En primer lloc, el que els diria és que no es pot discutir ni negar una evidència empírica com és el canvi climàtic, per exemple, no? Però també els dic que, que mica en mica tant la crisi energètica com la crisi de subministres de matèries primeres i tots els aconteixements que s'afegiran, que ja estan començant però que es complicaran encara més, perquè això també és una altra evidència, s'encarregaran aquests aconteixements d'explicar-los que el sistema està col·lapsant. Vull dir, és que és una evidència tan clara que per molta mandra que et faci, per molt que no ho vulguis veure, per molt que... És que és impossible de negar. Llavors, aquestes persones que no estan convençudes els diria que és molt necessari aquestes noves estratègies, noves solucions i nous models com els que proposa Valup i com els que proposen moltes altres iniciatives que ens està costant molt a tots d'arrencar i de buscar el nostre hueco, diguéssim, però que és que no quedarà més remei que acceptar-nos perquè serem part de descol·lapsar una mica el que col·lapsarà a futur pròxim. Jo m'atreviria a dir. Així que els diria que si no estan convençuts, es convenceran a curt o mitjà. Pròximament, no? L'entorn, no? Quan tinguem el mar aquí al costat, ja els convenceràs. No hi haurà més remei que acabar convençuts. I llavors potser ja serà massa tard, no? Si no és que ja ho és, però potser ja serà massa tard. Ja és massa tard, això sí que jo ho tinc bastant clar, que ja és tard. Però, tot i que sigui tard, no hem de llançar la tovallola, hem d'intentar i que segurament en aquest camí ens tornarem a equivocar, però, prova-error, a mesura que ens vagim equivocant, doncs intentem buscar noves solucions, però hem de començar a arrencar a fer alguna cosa, no podem continuar amb el model que hem viscut en les últimes dècades. És impossible. Totalment d'acord. M'agrada molt el que has dit de que probablement en molts àmbits també ens tornarem a equivocar, però d'això es tracta, d'aprendre els errors i tornar a intentar rectificar. Sí. Exacte. Doncs res, Laura, moltes gràcies per aquesta estona. A vosaltres. Em sap greu per la interrupció, pel soroll que hi havia hagut. Digues, perdona. No, que ha sigut molt gratificant i també explicar-ho ajuda no només a convèncer, sinó a autoconvèncer, perquè en aquest camí, és molt dur i a vegades et trobes gent com vosaltres que és un recolzament molt bo, però a vegades et trobes molt sol. Llavors, clar, explicar-ho també t'ajuda a autoconvèncer que estàs fent el que toca, el que t'agrada, però no només el que t'agrada, sinó el que toca fer. O sigui, és una teràpia, diguéssim, també per nosaltres, no? Sí, expressar-ho en paraules. És molt fàcil abandonar i llançar la tovallola, perquè és molt dur, és que treballes gratis constantment i a vegades no saps ni per què. Llavors, clar... Totalment, per això, sí, és que empatitzo al 100% amb tu i per això també feia una mica d'èmfasi a la mandra, que moltes persones, no, per tal de deixar-se portar per la mandra, ostres, ara això em fa mandra, no? Doncs que empatitzen amb la gent que també s'automotiva constantment per intentar generar un canvi, tot i que és supercostós. Vull dir que és un mèrit i és una valentia i és un... Sí, i que no és gens fàcil. O sigui que bravo. Res, Laura, moltes gràcies per aquesta estona. I ja parlem vosaltres pel tema del Cubell. Sí, qualsevol cosa, estem en contacte per e-mail i qualsevol cosa que ens podem ajudar i col·laborar, doncs serà perfecte. Vale?
D'acord, moltes gràcies, Laura. Ja ens Un plaer. avisaràs també per veure quan surt tot això. Perfecte, t'avisem. Vale. I tant, cap problema. Gràcies. Adéu, bon Vagi dia. bé. Adéu, bon dia.